Bon dia a tothom. Estem aquí amb la 18a jornada de la Vella de Girona. A mi, suposo, molta gent dels que sou aquí em coneixeu, soc en Josep Maria Arnall, el representant de JARC de Girona de la sectorial del boví. I bueno, era per fer la presentació d'això, agrair a tots els patrocinadors, a tots els col·laboradors, que sense ells no s'hauria pogut fer això, i a tots els assistents, que al final sou els que doneu vida a la jornada, que això sigui un èxit, que portem 18 anys, he repetit abans, i que vagi molt bé. I després passarem, un cop s'hagi acabat la jornada, a fer un tastet de degustació que provarem la vedella de Girona, ja que és la jornada de Girona, i espero que hi sigueu i us ho passeu bé. I ara passaré la paraula al Joan Carles Massot, que ens explicarà una mica la problemàtica que hi ha en el sector i la reforma europea una mica per sobre de com irà tot, i amb la interprofessional. Gràcies. Bon dia a tothom. Ja que has dit ja de la jornada aquesta 18a, enguany també a Lleida també en farem una a finals de novembre, també on tractarem temes també de mercats i tot el tema aquest de la problemàtica del sector en aquests moments. Una mica per començar, parlar de problemàtica avui del nostre sector és complicat perquè les coses sembla que van bastant, ja fa un parell d'anys, bastant planes, no? Però sí que hem de veure una mica quin és l'enfoc que li volem veure i quines són les previsions que nosaltres veiem en tot el que pot passar. Aquí hi ha tres factors molt importants al nostre sector. Un seria la PAC, que és un tema amb el qual ens pot afectar molt, perquè, com sabeu, el sector del boví de carn era un sector, tot i que ara ha canviat, les regles del joc han canviat, però era un sector per sector. Llavors els productors sempre tenien una motxilla important de cobrament de la PAC. L'altra cosa és els mercats, també. Els mercats és un tema important perquè avui en dia, tot i que estem parlant que el sector porta una línia plana molt bona, més aviat plana ascendent, no? Perquè se veu una mica l'eufòria i es veu el creixement que hi ha en aquests moments al sector. S'està parlant de nivell espanyol d'un 6% de la cabanya, jo crec que és un tema ja important, no? I després també, sobretot, del que va vinculat molt als mercats és els tractats, no? Els tractats mundials que també serà important depenent de les decisions que es prenguin, no? I que ens pot afectar el resultat final. I tot va una mica vinculat també amb el tema de com se gestiona tot això, no? Com sabeu, ja fa, i així voldria començar una mica, fa un parell d'anys es va crear 2 o 3 anys la interprofessional, que com vosaltres sabeu, ja a cada animal que sacrifiqueu us estan cobrant €1, de fet és mig euro, però al final acaba sent €1 perquè és mig euro pel productor i mig euro per la indústria. Però com bé sabeu, al final aquest mig euro l'acabem pagant els productors, no? I aquí ara ja s'està fent, estem en període d'extensió de norma per aplicar la normativa. Amb aquesta interprofessional que es va crear, abans que es creés, va haver un acord de sector. Un acord amb el qual vam marcar una mica, abans que es constituís, uns criteris prioritaris que volíem que es dediqués a aquests diners que recaudava l'interprofessional, a nivell estatal, estic parlant, interprofessional, en el qual l'interprofessional, per explicar-vos, formem part de les organitzacions agràries. Nosaltres hi estem a través de COAC, tenim representació a COAC i som presents a la taula aquesta. I llavors les altres organitzacions agràries, que és ASAJA i UPA a nivell espanyol, i llavors hi ha l'ANAFRIC, FECIC i tota la indústria, també la patronal, el Suprovac, tot el sector. Un interprofessional i és tot el sector, fins al sector comercial i tot. I on es prenen decisions, en aquests diners que es recapten, decisions de promoció, de mercats, d'obrir mercats nous, més o menys el que se decideix cada any d'aplicar a l'extensió de norma. A veure, nosaltres el que reclamem és que es faci seguiment de tot això. En aquests moments, com he dit jo, se van fer uns acords. Al seu moment va entrar com a gerent Javier López, que era de Asoprovac,
provisionalment, en teoria hauria de ser, el pacte era que era provisionalment durant 2 anys per formar una altra persona i entrar una altra persona nova ja, una mica fora del sector, que no estigués, diguéssim, entre cometes, contaminada del sector, vull dir, no, amb una paraula així més d'això, no? Més planera. Però al final, tot i nosaltres quedar-nos sols en el posicionament, continuarà sent una altra vegada el gerent el Javier López, amb les condicions que ell ha marcat, i pràcticament nosaltres ens hem quedat, com a COAC, ens hem quedat sols a l'hora de decidir i trencar-se aquest pacte, no? I nosaltres continuem dient que s'haurien de complir els acords, però bueno, al final el que mana és la majoria, no? Com és un país democràtic i al final és la majoria el que mana. Però tot i això, sempre demanem que un professional sigui transparent, demanem que les decisions que es prenguin siguin coherents per les necessitats que tenim el sector productiu sobretot, perquè aquí estem parlant de sector productiu, i una mica ens ha faltat això, no? Ens ha faltat aquell criteri de prioritzar les coses. En aquests moments veiem que s'està prioritzant molt els mercats exteriors, estem d'acord que s'hagin de prioritzar els mercats exteriors, som país exportador, però el que ens fa falta és que també es promocioni el mercat interior. Per veure una cosa, estem en un creixement molt important i depenem pràcticament molt del mercat exterior, i com bé sabeu el mercat interior en aquests moments no està funcionant, més aviat el consum està baixant cada any, no? I ho veu una mica ara amb les tarifes de preus, no? Veu que la femella, que és de mercat interior, en aquests moments està tenint una mica de dificultats, no? Al mercat. En canvi el mascle, que és exportació en viu, pràcticament està tirant viento en popa, no? I en aquest sentit jo crec que hem de prestar atenció, vull dir, tot això és favorable i ens interessa, hem de potenciar el mercat interior, però hem de ser vigilants també de tot el que pugui passar, no? Perquè els països que estem exportant en viu pràcticament són països sempre amb estabilitat política, i pot passar qualsevol dia qualsevol cosa, i llavors si no estem preparats per intentar potenciar el mercat interior, possiblement tinguem dificultats amb el mercat. Parlant també de temes sanitaris, temes geopolítics, hem d'estar atents, vull dir que a vegades som un sector de que quan les coses van bé tenim eufòria tots i no pensem en res més sinó que en produir, i no som vigilants del que estem fent, no? I amb això hem de tindre molt cuidado perquè pengem d'un fil, no? Perquè com sabeu hi ha països que tenen uns requisits molt estrictes i els hem de complir, i sobretot els problemes sanitaris, no? Llavors, en aquest sentit, jo crec que també un altre factor important, que tot va lligat, al final, tot en la producció, serien els tractats comercials, no? En aquests moments, ja se va aplicar el del CETA, el TTPI ha quedat parat, però tenim damunt de la taula el Mercosur, no? El Mercosur, en aquests moments, està parlant, estem important 142.000 tones de carn dels països de Mercosur. Els comentaris que hi ha damunt de la taula, si s'aprova el tractat Mercosur, estan parlant de que d'aquestes 142.000, 100.000 tones se'ls apliqui una rebaixa dels arancels. I a partir d'aquí tirem endavant la jornada i moltes gràcies.